Les escoles concertades de Catalunya s'han unit a les protestes de diferents sectors per superar la crisi del coronavirus. Una part del finançament d'aquests centres prové de diners públics i la resta arriba a través de l'aportació de les famílies que hi escolaritzen els seus fills i filles. El tancament durant 3 mesos i la dura situació econòmica que n'ha resultat ha fet trontollar aquest sistema escolar. Nosaltres hem comptabilitzat globalment que la baixada d'ingressos ha estat d'un 71%. No és només ben bé la quota d'activitats que s'ha ajudat a les famílies doncs, descomptant una part, sinó que els ingressos globals és prop d'un 71% en algunes escoles. Clar, això ha generat fer tota una arquitectura econòmica per tal de mantenir tot això. Des de demanar crèdits, des de fer tot un seguit de coses. I esperar que aquesta paraula doncs, que hi ha hagut des del departament de dir que hi haurà una ajuda extraordinària per poder mantenir això, doncs sigui així. Si no, haurem d'improvisar segons en el moment. A Osona hi ha 3 escoles Vedruna de les 36 que hi ha a tot Catalunya. Unes escoles concertades que demanen a la Generalitat que les rescati per poder salvar el sector d'aquesta crisi. En un moment van dir que avançaven les despeses de funcionament, que és un import que percebem les escoles, que fa 12 anys que és el mateix import que percebem les escoles de despeses de funcionament, que és un tant per fer funcionar cada una de les aules que nosaltres tenim. Van dir, adelantem les despeses. No les van, això van sortir els mitjans de comunicació, no és que les adelantessin, és que anaven 2 mesos enrere. I ara tornem a anar 2 mesos enrere. És a dir, aquestes... Per tant, les coses de vegades es diuen d'una manera, però són realment d'una altra, no? I llavors sempre nosaltres pensem que avui en dia la rigorositat de la informació hi ha de ser, perquè si no això genera molts problemes, fins i tot els nostres pares diu que el departament us ha adelantat diners. No, el departament no ens ha adelantat diners, aquests diners ja els havien adelantat nosaltres, perquè ens devien, ja no es tornen a deure 2 mesos. A dia d'avui hauria de consultar els serveis econòmics de la Fundació, però sé que fa 15 dies encara tornàvem a estar enrederits 2 mesos. Aquest any, tots aquests centres han hagut de fer les jornades de portes obertes i les preinscripcions online, però les últimes setmanes l'activitat ha tornat i esperen que el curs vinent torni tot a la màxima normalitat.